Bé, anem a veure com lliurar una tasca de les competències de Competic 3. Aquí tinc una tasca de la competència S4, per exemple. Llavors hi ha una graella per comprovar que està bé, que el que hem fet és el que volíem fer, el que ens demanaven, tot el que ens demanaven ho hem fet. Vale? Llavors, una vegada ja heu comprovat, podeu afegir la tramesa amb aquest botó que hi ha al final de tot l'escrot. Fem clic i aparentment no ha canviat res, però de seguida que baixo una miqueta veig un espai per escriure text en línia, que aquí és on de vegades enganxarem un enllaç o un text o el que sigui, i un espai on hi ha la tramesa de fitxers. Llavors, per fer fàcil la tramesa de fitxers, l'idoni és poder disposar a la vegada de la vista del lloc on tenim desat el fitxer. Per exemple, poso això a mitja pantalla i, jo que sé, el navegador de fitxers a l'altra mitja. Funciona igual en Windows, que no, això és Linux, però funciona igual en Windows. Llavors vaig a la carpeta on tinc guardat el document, imaginem que és aquest. Vale? Llavors, simplement clic i arrossego aquí al centre. Llavors ell puja el document i quan acaba de pujar em queda així. Només l'hauria de dir des dels canvis, però suposem que m'he equivocat. Vale? Suposem que no volia pujar aquest, sinó un altre. Vale? La vista podem veure-la així, o fent clic aquí podem veure-la d'aquesta manera, com si fos el document. Llavors, si faig clic, puc dir-li que el suprimeixi. Ok. Vale? Ja torna a aparèixer igual. Llavors puc triar un altre diferent i donar-li aquí. El que no puc és pujar més fitxers que els que digui aquí a dalt, que són el nombre màxim de fitxers. Dit això, quan ho tinc ja tot posat, li dic des els canvis i el que fa llavors és pujar el fitxer al servidor de l'aula virtual i ho podem veure aquí al resum, a baix de tot, darrere la graella, la darrera modificació que hem fet, el fitxer, podrem fer clic si el volem veure, i la data i hora en què l'hem pujat. I això és tot.